Bé, anem a fer una app d'una calculadora, li diem projecte nou, li posem, per exemple, el nom de calculadora a l'app, aquí ho tenim, i quan comencem tenim aquesta pantalla. Bé, el primer que podem fer és anar a l'screen, i a l'screen li podem posar, per exemple, el nostre nom, i anem a començar ja en el que seria la calculadora. Per fer la calculadora on aniran els números, utilitzo una etiqueta, posaré la mida ben gran de la lletra, dels números que sortiran, li poso un color de fons, per exemple, un gris clar, el text aquí ho deixo buit, borro el text, la posició del text vull que els números apareguen a la dreta, aleshores apareixeran a la dreta, i les mides d'aquí li puc posar d'altura un 20% i l'amplada que s'ajuste al contenidor. I així tenim tot aquest espai que el dedicarem on sortiran els resultats de la calculadora. Ara, per posar els botons, vaig a disposició tabular, agafo aquesta, la poso baix de l'etiqueta d'abans, i en aquesta disposició tabular li dic que farem 5 columnes i 5 registres. Perquè com han d'anar un munt de botons, que ens puga cabre d'alguna manera. Ara torno als botons i aniré posant els botons que representaran els números. Poso, per exemple, aquest botó. Serà el botó del número 1. Tindríem que posar-lo en la posició aquesta. Aquí dalt tindria que anar. Aquí. Agafaré un altre botó. Este és el de l'1. Aquí vaig aniré el del 0. Aquí el de l'1. Anem a canviar el text del botó 1. Li posem aquesta mida. A veure, la mida li posarem també ben gran perquè es vegi bé la calculadora. Número 1. L'altura li diré 15% i l'amplada el 20%. Així és un botó ben gran que es veurà bé. Així ja tenim el botó que representa el número 1. Doncs ara tenim que fer el mateix per al botó que representa el número 2. Canvio el text del 2, la mida 40. No utilitzo negreta, no val la pena, perquè ja ho gastarem per a les altres funcions. I aquí torno a posar el mateix, 20% d'amplada, 15% d'altura. Ara busco el botó 3, torno a posar un altre botó, i este és el botó del número 3. Deixo aquí 3, torno a posar la mida 40, amplada 20%, altura 15%. Ara, el botó del número 4 el poso aquí dalt. Hem fet seguit per seguir l'ordre dels números. El 4, doncs text, borrem aquí. Mida 40. Altura el 15%. Amplada 20%. I busquem un altre botó per fer el número 5. Tornem al mateix, borrem això. Mida 40. Altura 15%. Amplada 20%. Botó del número 6 és el botó 6. Tenim aquí 40. Altura 15%. Amplada 20%. I el text que siga número 6. Ara un altre botó pel número 7. El mateix. Veu que és molt repetitiu, però bueno. Són els botons que tindran les tecles, que això ho podem personalitzar com vulguéssim. Ara aquí està fet amb un percentatge que hem dividit entre 5, és el 20% l'amplada. Ja tinc el número 7, ara vaig pel número 8. Borro el text, altura
15%, amplada 20%. La mida de la lletra 40 perquè es veiga ben bé. I ja tenim el número 9, en què tindrem el número 9, aquí el text, el 9, la mida 40, altura 15%, amplada 20%. Vale. Aquí ven que teníem estos botons disponibles, en tot cas ho pugem tot una miqueta perquè quede més bé. Així em quedarà millor el dels números. Ara ja tenim els números 9, faltaria el número 0. Bueno, doncs el número 0 el posem aquí baix, el 0, li poso mida 40 i el mateix, 15%, l'altura amplada 20%. Vale. Ara em faria falta un botó per a la coma. Doncs torno a posar un altre botó aquí, que siga el botó de la coma dels decimals. Poso aquí coma i aquí ja li poso 40 també de mida i el mateix, amplada 15%, l'altura 15%, amplada 20%. Per repartir-ho entre si. Bueno, aquí ja tenim ara uns quants botons. Podríem acabar-ho de configurar-ho tot, que quasi millor acabem de posar tots els botons i després ja farem la part de configuració. Com que ara anem a seguir i anem a posar aquí un botó per dir lo de dividir. Per a dividir tindria que buscar a l'internet, poso símbol divisió, el símbol de dividir. Mira, i aquí ho tinc, el símbol aquest, que és este símbol, el copio, vaig aquí i aquí al text poso Ctrl+V, ja tinc el símbol, li poso la mida 40 i en aquest sí que li dic negreta perquè es veiga ben bé. L'amplada, el mateix, altura, el 15%, l'amplada 20%, perquè així 5 per 2 són 100 i queda 4 i encara que ens queda aquí una altra fila per posar altres operacions. Ara, un altre botó per dir que vull multiplicar. Per multiplicar puc posar una X, ja està, i poso aquí 40, poso negreta i l'altura 15%, amplada 20%. Faria falta un botonet per restar, que este li dic el menys de restar del teclat i li poso també 40, li poso negreta, li poso 15%, li poso aquí el 20% d'amplada i ja tinc aquí, bueno, falta ara sumar, un altre botó per sumar. Doncs aquí agafo el símbol de suma que tinc al teclat, poso mida 40, negreta, 15%, amplada 20% i tindrien que posar més botons. Per exemple, un botó que siga que vull borrar el text. Normalment se posa CE per representar que borrem el que hi ha en pantalla. El mateix aquí, altura 15%, amplada 20%. I més botons, fa falta el botó igual, aquí poso igual, el mateix, la mida 40, li dic negreta, li dic 15%, 40%, ai 20% aquí. I ja tinc el botó d'igual. I podem fer, esta calculadora ja funcionaria, però podem millorar-la posant algun altre botonet, com per exemple lo de elevar al quadrat. Per això vaig a internet i poso el x al quadrado. Entonces busco el símbol de x al quadrado, que això, veieu, aquí està. Pesco això.
faig control copy, me'n vinc aquí i el botó aquí és de text, poso control V, li dic la mida 40, li dic negreta i torno a fer el mateix, 15%, 20%, i aquí tenim d'això. Un altre botó que podem afegir és el del percentatge, que calcula el percentatge, doncs agafo el teclat, agafo el símbol del percentatge, el percentatge, mida 40, negreta, i les mides, altura 15%, 20%, i ara ja tindríem el que seria la configuració de la calculadora. Anem a repassar, aquí tenim este d'aquí que s'anà apareixent els números i aquí nosaltres anirem triant els nostres botons. D'acord? Aquí hem posat el nostre nom i ara tindríem que passar a lo de bloques. D'acord? Per això farem ara un altre vídeo.